Sabadell Sardanista va celebrar aquest dissabte el seu 75è aniversari a la plaça de les Dones del Tèxtil, on van organitzar una ballada de sardanes. L'acte va comptar amb la participació de la Cobla Sabadell i la Juvenívola, que van dedicar peces als expresidents davant membres de l'entitat durant tota la tarda. Sabadell Sardanista va ser fundada l'any 1947 i arriba el 2022 amb molt bona salut. Bé, el moment és anar tirant endavant. En principi són positius, evidentment arribar a 75 anys costa, hi ha hagut moments més bons, moments més dolents. Jo crec que en aquests moments estem en un moment bo, en un moment dolç, a part de la pandèmia que hem passat, que hem fet el que hem pogut, però déu-n'hi-do, i tenim bona salut. Jo crec que la sardana, i sobretot la sardana Sabadell, té molt bona salut. Després de la tradicional ofrena, el monument de la sardana, instal·lat fa 13 anys per l'Ajuntament de Sabadell, com no podia ser d'una altra manera, no va faltar el pastís per celebrar un aniversari molt especial. Ara, l'objectiu, que la sardana perduri en el temps gràcies a les generacions futures. El problema és que és invisible. Hi ha quasi bé un centenar de cobles en actiu. Cada cap de setmana hi ha moltíssimes activitats sardanistes arreu de Catalunya. Per tant, no crec que estigui malament. Potser falten sardanistes. Abans la gent jove sabia ballar sardanes, després es casaven i ho deixaven, i després, quan els fills ja eren grans, tornaven a reenganxar-se, i ara falta aquest reenganx, no?